Cuidao! Jogues. I es fa el parer, eh? Sí. Que fora molt lleig. Miquel ja és a dintre. És del cementiri que Cocó, eh? Ai, sí, anem-hi, que m'agrada. Prepara la màquina, noi. Sí? Aquella vaig passar al meu àlbum a primera fila. Ja sabia que tiraríem una foto. Capità, para de gravar! Para de gravar! Pujant olives. l'Ajuntament. Allà al Pol d'Anuncis hi ha 1000 papers, aquí no n'hi ha cap. Capità, grava això, que és molt maco! Manel, és que és tan divertit. Aquesta porta és preciosa, aquesta porta, eh? Molt. Us agraden aquestes coses? Estic filmant Llunyint! Llunyint! És pesat, eh? Digues, és pesat. Això és aigua, és una bassa aigua. Aquí m'hi he posat bé, eh? Vaig tant, guapo. Com baixa. No, encara és la del Xiruca, perquè és el Xiruca, eh? Sí, Ara. no se'n veu ara. Cada dia estic més calm. Potser ho he pogut aguantar. Ja t'ho tapo, que surto. No, que no? El punt del l'os. Ara ja entenc per què deia el puig del l'os. No cal que feu parabòliques, parapsicològiques que no va una Què hem d'anar allà? Vull el coll de la marrana. Què hem d'anar allà? Quasi. A on és? A on és? Mira, el canigó és cap allà, aquelles que surten allà. Allà. Aquí dalt, Clar que sí. aquí dalt amb el fondo, ho haig d'apartar Aquí, bé, canigó. és el canigó, Aquí. però esclar, La màquina allà i nosaltres aquí. però... Sí, home, sí. Home, no crec que caigui.
Anch'io. Zoals scoren is zo, hè? Ja, doen ze een keer een draai en zo. Qua sta, ragazzi. Via? Una foto online. Togliassi una storia qui. Ho fatto un buon momento di viaggio qua, io avevo L'Angarina és política, és una altra. Aquest és un lladre directament. Perquè li han ensenyat a valencians. Poi va veure involucrat. Un lladre tonto, Un lladre tonto. Però va veure involucrat. Bueno, perquè ja es pensava que venint de Montera i de Montera Va vindre, representava som-hi, quan va ser el dit no devia tenir collons de sortir-ne i jo me'n vaig cap a Amèrica. Però hi ha una lectura... Bernat Pescaire. Bernat Pescaire. Per anar a pescaire o una garça? Trobo tu, doncs. Això és el pessebre vivent. Això és un tamboret. Tamborell, vaja. No? O era? Va anar a fer cervesa. Ja. I allà també per això, El trobarem algun altre, home. O sigui, aquí a la caixa. Una caixa de proteccions. Vinga, anem al cotxe que... Què? Cal fabres, tu? Per raó que fixem fabres.